Esta película es el día de inauguración en Hong Kong. Boníssim. Kyle Gangster. No, sí, cada Gangster està molt bé. Sí. M'agrada molt. Les nens. Ay, la mejor película es Cinderella, es la mejor. La India, La sí, India, es la de maravillosa. hoy. Bueno, y la coreana, el kimchi picante. ¿Lo recomendarías a tus amigos? A mis amigos y mis vecinas. ¿Y algo a decir a los organizadores? Aquí son gente muy encantadora, muy guapa, muy simpática. Sí, sí. Home, la d'ahir, Starry Night, és la millor. Home, trobo que és una pel·lícula molt poètica, visualment molt atractiva. Starry Night era molt maca, era molt artística, era estranya perquè es anava movent, no? Per diferents planos, no? L'imaginació i la realitat. Sí, però la veritat és que a nivell estètic era preciós. Jo penso que aquí hi venen molt bones pel·lícules. N'he vist poques, no he pogut veure poques, però una de les que vaig disfrutar més va ser l'Invencible. Opinió general del festival. Un 10, cada vegada va més i és una passada i és tot un luxe per la ciutat de Vic, és que és una passada. No sé on he de mirar. No me mires, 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 déjalo ya. De bon rotllo amb la gent, sembla que Saxit és de les que més bé va funcionar. Saxit! I crec que potser és una de les grans candidates a guanyar alguna cosa, tot i que Starry Night també va agradar força, crec que no va marcar tant com Saxit. Tot l'equip que ha liderat la Jara aquest any ha anat molt bé. Potser cinematogràficament és la millor o de les més potents. El sopar, tots. Tots t'agraden? Sí. Cap en especial? Bueno, a l'Índia encara no l'ha tastat. Quina pel·lícula t'ha agradat? Què és la pel·lícula? Enreulant. Aquella de núvol. Saxit. No sé, suposo que m'ha recordat el que fèiem els amics i tal, de muntar un grup i tal. Bona perquè hi ha molt bon ambient entre els companys i entre el jefe. I no, hi ha bones pel·lícules, la gent està molt a gust i passi el que passi, la gent es queda tota tranquil·la. La d'ahir, Starry Night. Bueno, potser també és la més creativa. Les pel·lícules totes han estat bé, els horaris tots també han estat molt bé. 但是，在放手之前，想要抓多紧就抓多紧。